Bona tarda. Canaurell, Montserrat, Sant Pere i Sant Pere Nord han estat els barris que han pessigat part dels premis més importants de la rifa de Nadal que s'ha fet aquest matí a Madrid. Es tracta de part d'un tercer premi, un altre d'un quart premi i dos cinquens premis. Tots ells molt repartits, res a veure amb la grossa que ha caigut de forma íntegra en la localitat almerienca de Roquetes de Mar, on una administració ha repartit 588 milions d'euros de la grossa. En parlem de seguida, serà després del sumari. Des de principis de mes fins a mitjans de gener, la policia municipal i els Mossos d'Esquadra posen en marxa l'operació Grèvol. Agents dels dos cossos patrullen pels eixos comercials de forma conjunta. El 4 de gener entrarà en vigor el nou sistema de descomptes de la C-16 des de Sant Cugat fins a Manresa. L'objectiu és descongestionar la C-55 amb molta densitat de trànsit en hores punta. L'Ajuntament de Terrassa crearà un programa d'inserció sociolaboral adreçat a persones en situació vulnerable. Replantaran arbres caiguts durant la ventada en espais urbans. Com dèiem, Terrassa ha estat un dels municipis afortunats a la rifa de Nadal amb la venda parcial d'un tercer premi, dos quarts i un cinquè. Un tercer premi de la grossa de Nadal amb el número 5.163 s'ha venut parcialment a l'administració de loteria de l'Avinguda de Béjar 182. Ara podem veure les imatges. N'han venut alguns dècims per terminal. A aquest premi li corresponen 500.000 euros per sèrie. L'administració de loteria de la plaça del Triomf 19, al barri de Sant Pere, hauria venut alguns dècims del quart premi de la loteria, que correspon al número 71.119 i premiat amb 200.000 euros per sèrie. Pel que fa al cinquè premi, el número 43.221 s'hauria venut al quiosc de l'Eroski, al carrer Extremadura, i a l'administració ubicada al carrer Antoninos Pius, número 130, al barri de Canaurell. En la primera administració s'hauria venut un únic dècim del número premiat. Les responsables de les dues administracions han explicat que s'ha venut per terminal i segurament a veïns del barri. L'havíem acabada i llavors vam estar una hora o sis doncs, fent dècims per terminal. Val, o sigui, sí, però no sabeu amb seguretat que sé que es va venut ahir? El... No, perquè de vegades han demanat dates de naixement, o de naixement, bueno, de nens, o sí, sí, de casaments, o... I al llarg de tot el període de venda s'han anat demanant dates, però clar, potser no tant com vam treure ahir. Del barri, bàsicament d'aquí del barri, sí, bàsicament d'aquí. Però bueno, estem contents que hagi sigut un número de màquina perquè la gent és molt reàcia a comprar números fets per terminal. Estem contents per això, que la gent ens ha trucat gent que ha donat, que ha donat. Clar, això et fa il·lusió també. A més, un barri que és molta gent del barri el que ve a comprar aquí. També hi ha gent de pas, però la majoria de gent és gent del barri. Enhorabona, doncs, als afortunats. En propers serveis informatius podrem ampliar aquesta notícia relacionada amb la rifa de Nadal, amb els afortunats, amb els premis que han tocat a la nostra ciutat. Això passava aquest matí i també aquest matí, hores d'ara, continua el ple municipal extraordinari dels pressupostos. Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerra, s'abstenen en el ple extraordinari de pressupostos que s'està fent ara i permetrà així l'aprovació de la proposta presentada per l'equip de govern. Les dues formacions no volen ni bloquejar el funcionament de la ciutat ni prorrogar els comptes municipals i es mostren satisfets perquè el govern ha incorporat en el projecte i en línies generals les seves propostes. L'equip de govern ha presentat una proposta de 199,5 milions d'euros. Això és un 5,5% per damunt dels comptes d'aquest any que ara s'acaba. Els 12 vots de PSC i Convergència Democràtica no eren suficients per aprovar els pressupostos, però finalment això sí serà possible gràcies a l'abstenció de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana. Els pressupostos per l'any que ve tindran en compte, sense cap partida específica, una millora de les polítiques inclusives, programes de formació professional i avançaran en aspectes com la renda bàsica, la targeta blanca pel transport o bé l'economia social i verda. Un any més està en marxa l'operació Grèvol, el Pla Policial de Trànsit i Seguretat amb motiu de les festes de Nadal. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal patrullen els carrers dels eixos comercials de forma conjunta.
Els dos cossos augmenten els efectius dedicats a la seguretat ciutadana i del trànsit a tot el territori. Des de principis de desembre a mitjans de gener, la policia municipal i els Mossos d'Esquadra posen en marxa l'operació Grèvol, un pla de trànsit i seguretat amb motiu de les festes de Nadal. Cada torn comença la seva activitat amb un briefing, una reunió de treball conjunta dels dos cossos de seguretat, on es donen totes les indicacions i es reparteix la feina entre tots els efectius. Ara a primera hora del matí i a primera hora de la tarda es fem un briefing conjunt entre Policia Municipal de Terrassa i Mossos d'Esquadra de Terrassa també, perquè el dispositiu Grèvol, tot i que a nivell de cos de Mossos d'Esquadra es fa a tot el territori català, a tot Catalunya, doncs en funció de si hi ha policia local o no, doncs es fa actuacions coordinades, conjuntes, mixtes. Aquí havíem començat fent patrulles mixtes, en la que anava un Mosso d'Esquadra i un policia municipal. Ara fem patrulles conjuntes, o sigui, el binomi, la parella, és del mateix cos, però ens repartim el territori i anem canviant d'estratègia. És una operació que es fa de forma conjunta, té els objectius de millorar i potenciar la seguretat a les zones comercials, degut al lògic increment de delictes i de conflictes que es produeixen en aquestes zones durant aquests dies. Aquest pla és tot per un Nadal més segur. Un volum d'activitat que es produeix a les zones comercials de la ciutat. Per això, els dos cossos augmenten els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. Llavors, que hi hagi presència policial, doncs, ajuda a que hi hagi més seguretat tant pels clients com pels comerciants. Pel que fa a la regulació del trànsit, està orientada a la protecció dels vianants i a la fluïdesa de la circulació viària. Tot per un Nadal més segur. Atenció, conductors, els descomptes a l'autopista C-16 seran efectius a partir del 4 de gener. En concret, els usuaris beneficiats seran els que utilitzin els trams Terrassa-Manresa i Terrassa-Sant Cugat del Vallès. Pel que fa a la barrera de les Fonts, caldrà continuar pagant, però menys que fins ara. És necessari, per tot plegat, disposar del dispositiu Teletac. El 4 de gener, primer feiner del 2016, entrarà en vigor el nou sistema de descomptes de l'autopista C-16 des de Sant Cugat fins a Manresa. Amb el canvi d'any no es modificaran les tarifes vigents. El preu del peatge de les Fonts serà variable pels trajectes interns entre Terrassa i Sant Cugat. Des de Terrassa Centre fins a la sortida de les Fonts només es pagarà el 40% del peatge, 56 cèntims de dilluns a divendres i 1 euro els caps de setmana. Fins l'enllaç a l'AP7 es pagarà el 70%, és a dir, 97 cèntims entre setmana i 1,77 € els dissabtes i diumenges. Els vehicles amb trajectes de pas, és a dir, els que no són interns entre Terrassa i Sant Cugat, no tindran bonificat el peatge. De Terrassa a Barcelona s'hauran de seguir abonant els 1,39 € de dilluns a divendres i els 2,53 € els caps de setmana. En sentit nord, el peatge es redueix a la meitat en el trajecte Terrassa-Manresa, mentre que en els interns entre Sant Fruitós i Sant Vicenç de Castellet serà gratuït. Això sí, només pels vehicles lleugers, entre setmana, de 7 a 2:15 del matí i de 5 a 9 de la tarda. En aquest horari, la barrera de Manresa costarà 2,12 €. Entre setmana i fora d'hores punta, el peatge de Manresa es manté en els 4,25 € i en caps de setmana, 7,73 €. L'objectiu de la reducció és descongestionar la carretera C-55 amb molta densitat de trànsit en hores punta. Tant a la barrera de les Fonts com la de Sant Vicenç es mantenen les bonificacions d'un 30% per a vehicles ecològics i d'un 40% pels elèctrics i els que duen almenys 3 ocupants. Per poder beneficiar-se de qualsevol descompte o bonificació, cal passar pels peatges a través del sistema Via T. L'Ajuntament de Terrassa impulsa un programa d'inserció adreçat a persones sense recursos per replantar els arbres caiguts en la ventada de tot just fa ara un any. El programa es dotarà amb diners procedents de la darrera subvenció de 877.000 € atorgada per la Diputació de Barcelona. L'Ajuntament crearà un programa d'inserció sociolaboral adreçat a persones en situació vulnerable per replantar arbres caiguts durant la ventada del desembre de 2014. Els serveis municipals d'ocupació, serveis socials i manteniment urbà estan treballant en el disseny d'un circuit per la contractació de persones sense recursos a partir d'un procés de seguiment per part dels serveis socials municipals. La contractació d'aquestes persones farà possible la replantació d'arbrat en diferents espais urbans afectats per la ventada. El programa es dotarà amb diners procedents de la darrera subvenció de 877.000 €
atorgada per la Diputació de Barcelona. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol obrir una nova via per generar possibilitats d'inserció real, prioritzant les persones que no reben cap prestació. El programa proporcionarà a les persones seleccionades un lloc de treball temporal, però també formació i experiència que facilitarà la cerca de feina un cop finalitza el contracte. La contractació de personal i els treballs de plantació es duran a terme durant la tardor de l'any vinent, ja que els arbres s'han de plantar en època de fred. Prèviament, a l'inici dels treballs, s'ha de dur a terme la redacció del projecte, establint el funcionament del circuit, les condicions d'accés i el procés de selecció i de contractació de personal. Més coses, l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa ha estat escenari aquest dilluns a la tarda de l'acte acadèmic de lliurament de títols de cicles formatius de grau superior de la promoció 2014-2015. Es tracta dels cicles formatius que imparteix l'Escola Municipal d'Art i Disseny de la nostra ciutat. En el transcurs de la cerimònia s'ha lliurat la titulació dels cicles de formació de grau superior de gràfica publicitària, gràfica interactiva, projectes i direcció d'obres de decoració, arquitectura efímera i mobiliari. El nombre de titulats enguany ha estat de 70. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, a la qual podem veure en aquestes imatges fent lliurament dels títols, ha assistit a aquest acte acadèmic. Les seleccions espanyoles d'hoquei sobre herba ja coneixen els rivals per a Rio de Janeiro. La masculina tindrà com a adversaris Austràlia, Gran Bretanya, Bèlgica, Nova Zelanda i el Brasil. La femenina es veurà les cares amb Holanda, Nova Zelanda, Xina, Alemanya i Corea del Sud. La Federació Internacional d'Hoquei ha donat a conèixer els grups per als propers Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, una competició que tindrà una àmplia representació agarenca, amb la participació de les dues seleccions espanyoles absolutes. La masculina, enquadrada al grup A, tindrà rivals molt complicats per lluitar per les medalles. El combinat de Fred Soyez, 11è del rànquing mundial, s'haurà de veure les cares amb la campiona del món, Austràlia, així com amb les números 4, 5 i 8 del rànquing, Gran Bretanya, Bèlgica i Nova Zelanda, respectivament. La ventafocs del grup serà la selecció anfitriona, Brasil, 32a del món. El grup B el formaran les potents seleccions d'Holanda i d'Alemanya, clares favorites en la lluita per les medalles, a més d'Argentina, Índia, Irlanda i Canadà. Tampoc ho tindrà fàcil per accedir al podi la selecció espanyola femenina, que ara mateix ocupa el 14è lloc del rànquing mundial. El conjunt dirigit per Adrian Locke, també el grup A, tindrà com a companys en aquesta primera fase a la campiona olímpica i mundial Holanda, Nova Zelanda, Xina, Alemanya i Corea del Sud. Al grup B l'integraran Argentina, Austràlia, Gran Bretanya, Estats Units, Japó i l'Índia. ...d'hoquei herba en categoria masculina cara i creu per als equips de casa nostra. El Club Egara va golejar el Complutense i consolida el segon lloc a la classificació. Malauradament, la sorpresa la va donar l'Atlètic, que va perdre el camp del CUE al Pozuelo. El Club Egara s'acomiada del 2015 ocupant una extraordinària segona posició amb un balanç de 8 victòries, un empat i només una derrota, només superat pel Polo. Aquest diumenge els del Pla del Bonaire han golejat per un contundent 6-0 al Complutense i en podien haver estat molts més. Lluís Mercader, amb un gran xut al revés, ha fet el primer dels 3 gols que ha signat en aquest partit. Els madrilenys han tingut també les seves opcions, però s'han trobat amb una muralla sota la porteria, Quico Cortés. A partir del segon quart, l'Egara ha encarrilat la victòria. Mercader, desviant un xut d'Eduard Bosch, ha fet el 2-0. I Josep Novell, de penal córner, ha aconseguit el tercer per al seu equip, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. A la represa, els terrassencs no han tret el peu de l'accelerador i han continuat posant setge a la porteria visitant. Arbós ha culminat un contracop per fer pujar el 4-0 i poc després Mercader feia el seu hat-trick particular en aprofitar un refús en curt del porter visitant. La golejada l'ha tancat Xavi Aguilar. Empezamos un poquito no muy bien y después creo que a partir del segundo cuarto tuvimos el dominio absoluto del partido y eso hizo que terminara como terminó, con un resultado bastante abultado. Y bueno, el objetivo nuestro era ganar para podernos ir de vacaciones tranquilos y bueno, creo que lo hemos logrado. La sorpresa de la jornada l'ha donat l'Atlètic, que ha perdut el camp del Cubé el Pozuelo per 1-0. Els de Roger Pallarols, però, conserven el tercer lloc a la classificació. La Lliga reprendrà el 21 de febrer.
I en categoria femenina, dues derrotes i amb golejades per als dos equips de la ciutat. El Club Deportiu Terrassa, que jugava a casa, va caure davant del San Pablo Valdeluz. El Club Egara, per la seva banda, també va perdre contra un altre dels equips madrilenys, el Club de Campo. Jornada negativa per als equips terrassencs de la Divisió d'Honor Femenina d'Hoquei. El Club Deportiu Terrassa ha perdut aquest diumenge per 0-3 amb el San Pablo Valdeluz. Les baixes de Júlia Pons i Laura Bruguera han passat factura a l'equip dirigit per Ferran Díaz, que ha incorporat a l'argentina Agustina Tato. A més, el conjunt de les Pedritxes ha encaixat el primer gol en el primer minut, quan Begoña García ha transformat un penal córner combinat. Les madrilenyes han estat superiors i a l'inici del segon quart Lucía Jiménez ha fet el segon. Pràcticament, el Club Deportiu Terrassa no s'ha apropat en perill a la porteria visitant, arribant al descans amb 0-2. L'equip vermell ha tingut en el tercer quart l'opció d'entrar de nou en el partit si hagués convertit algun dels dos penals corners consecutius que ha tingut. La portera del San Pablo, però, ha estat providencial amb les seves aturades. Cristina Lorenzo, en la primera arribada a l'àrea local, ha sentenciat amb el 0-3. Ha tingut un penalti en el primer minut i ens ha fotut el gol i després ja va tot el partit a remolc, les nenes també, la intensitat i les ganes, la il·lusió que tens d'arrencar i dir, hòstia, em menjo el món amb la primera part i, hòstia, això et fa tirar endarrere. Però, bueno, hem seguit treballant i al final, en l'últim quart, mira, hem tingut les nostres ocasions, hem tingut un penalti en compte, un penalti a favor, hem tingut alguna ocasió que ens han tret de la línia dos pilotes, vull dir que, bueno, en el fons, mira, dius, hòstia, et quedes amb un 3-0 que hem perdut, però haguéssim pogut fer alguna cosa més i aquestes són les ganes que tenim de seguir millorant. El Terrassa s'acomiada del 2015 en sisena posició, amb 15 punts, els mateixos que té l'Egara, que també ha sortit golejat del camp del Club de Campo per 4-0. I ara toca parlar de futbol. El Terrassa Futbol Club 1906 ha aconseguit el tercer empat consecutiu a la primera catalana. El filial del Terrassa no va saber aprofitar la visita del Sant Ildefons per retrobar-se amb la victòria. Ara és vuitè la classificació, tot i que la plaça de promoció d'ascens està a només 4 punts. El Terrassa Futbol Club 1906 ha encadenat el seu tercer empat consecutiu, el segon a 0, però aquest cop a l'Olímpic i davant del Sant Ildefons. Els de José Luis Duque han fet un bon partit en defensa, però les baixes a la davantera han tornat a passar factura i pràcticament no s'han generat ocasions de gol. Cap dels dos porters han hagut d'intervenir en un primer temps, on el més destacat ha estat la caiguda del visitant Pérez dins l'àrea quan marxava de Daiki Claudi. L'àrbitre no ha assenyalat la pena màxima. En el segon temps, el Terrassa 1906 ha buscat més la porteria contrària, però sense encert. Els agarencs han acabat marcant, però el col·legiat ha invalidat la jugada en considerar que Àlex havia rematat en fora de joc. Tot i l'empat, satisfacció a les files vermelles. Duque creu que l'aturada de la competició anirà bé a l'equip. Era un partido que se podía declinar en cualquier momento. Hemos estado bien defensivamente de nuevo, con portería cero. Y en ataque pues nos ha faltado, digamos, un poquito de chispa, un poquito de frescura. Nos han faltado, digamos, un pelín más de profundidad. Bueno, ya venimos de hace dos o tres semanas con bastantes lesionados, el equipo está bastante tocado y creo que estas fiestas nos van a ir bien para recuperar jugadores y en enero volver a enlazar, digamos, la competición de una mejor manera. El Terrassa 1906 cau a la vuitena posició, tot i que la plaça de promoció d'ascens està a només 4 punts. Els de Duque arrencaran el 2016 visitant la Rapitenca. I ara us parlem de waterpolo. El Club Natació Terrassa perdia amb el Club Natació Sabadell en el debut a la Copa Catalunya de waterpolo. L'equip agarenc va caure 14-5 en el derbi vallesat de dissabte. Les absències de 4 jugadors, tots ells convocats amb la selecció espanyola, van ser claus en la derrota. El Club Natació Terrassa va debutar dissabte amb derrota a la Copa Catalunya masculina de waterpolo, competició que es disputa aprofitant l'aturada de la Lliga. Els de Didac Covacho afrontaven aquesta primera jornada visitant la piscina del Club Natació Sabadell, amb qui va perdre per 14-5. Els agarencs, però, tenien 4 baixes per jugar al derbi vallesà. Concretament, els jugadors convocats amb la selecció espanyola de cara a preparar l'europeu, el porter Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i els joves Álvaro Granados i Oriol Rodríguez. El Sabadell va ser molt superior i va resoldre el partit al descans, on ja manava per un contundent 9-2. De fet, fins al segon quart, el Club Natació Terrassa no va aconseguir marcar mitjançant Xavi Serra i Jordi Pérez. A la represa, el partit es va equilibrar i els de Covacho van aconseguir frenar la dinàmica anotadora dels de Xava Gómez, però de nou, un parcial de 4-1 en els últims 8 minuts va acabar eixamplant més les diferències. Tot i la derrota, el tècnic del Club Natació Terrassa es mostrava satisfet, ja que aquesta competició ha de servir per foguejar els joves de l'equip.
I van debutar Albert Soto, Bernat Sanahuja i Arnau Fernández. I així és satisfet de com ha anat. Més que el resultat ja els he dit als jugadors. Nosaltres ara mateix ja estem concentrats en el següent partit. O sigui, la Lliga Catalana ens servirà per acabar d'anar agafant els automatismes que tenim i perquè jugadors que són més petits que comencin a anar trucant a la porta del primer equip i que vagin tenint minuts, com han sigut avui els dos porters. El Club Natació Terrassa afrontarà aquest dimarts al vespre el segon partit de la Copa Catalunya visitant el Club Natació Barcelona a la Nova Escullera. Aquests dies la Seu d'Ègara ofereix concerts dins el cicle Misteri de Nadal, una proposta cultural que pretén unir tradició i història en un entorn incomparable. Fins al dia 5 de gener, vigília de Reis, hi haurà cada dia una actuació diferent. Aquest vespre hi podrem veure la representació dels Pastorets del Social. Recordem, això sí, que el concert previst per demà de la cantant mallorquina Mari del Mar Bonet s'ha suspès. Ara, però, acabem amb un fragment del concert d'ahir, amb les Nadales que ens va cantar Merche Hendrik. Gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Que vagi bé, bona tarda.